Jo crec que és important avui en dia i sempre, ja no només per la recol·lecta econòmica de diners que es faci, sinó per donar a conèixer a la gent aquesta malaltia, que crec que tothom la coneix, però no en som conscients fins que no la patim o la pateix algú del nostre voltant. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.